Premi al millor projecte sobre comunicació periodística. El jurat ha acordat que, tot i només haver-hi un projecte, és una molt bona iniciativa periodística que inclou valors que s'han de promocionar, com ara la solidaritat, i permetrà omplir un buit en el panorama comunicatiu de les comarques gironines. Aquest projecte va ser ideat fent un cafè amb la Nina i presentat... De fet, no té el meu consentiment per presentar-lo, vull dir que... No, vull dir, el va presentar ella amb la seva iniciativa, xerrant... Bueno, suposo que hi ha molts grans projectes que han sorgit així. És un premi, però nosaltres entenem que és un repte. Doncs bé, dir a la gent del jurat, al Col·legi de Periodistes, que entomem el repte amb ganes, amb il·lusió, i esperem estar a l'alçada. Gràcies.